i seguim amb la finestra, però ara ens transportem als anys 60. Amb en Joan Casas i en Jordi Selles. Com esteu? Hola, bé. Hola, idò, molt bé. Quina una n'esteu preparant ara per la festa dels 60 anys d'enguany? Joan. Bueno, aquest any, com no pot ser d'una altra manera, volem repetir els dos grups que ja han vingut a la festa dels anys 60, però que han tingut més èxits, que són Los Diablos i la Fórmula Quinta, conjuntament amb el grup de la comarca La Garrotxa. Quin grup? El grup probablement seran els Cors Negres o un derivat d'Ents Volcànics i Cors Negres. El per què venen els dos grups? Jo tinc que dir que feia ja molts anys que tenia la il·lusió de que el grup, diríem, de Los Diablos i la Fórmula Quinta, de veure'ls conjuntament en un escenari. Llavors hi havia un cert compromís amb Los Diablos aquest any, i donat que la Fórmula Quinta, que llavors en Jordi ho explicarà, fa el 50 aniversari, fan un espectacle, crec que serà únic, en el que no podíem deixar de que algun dia els portéssim tot dos grups a l'escenari. Ha pogut ser possible, és una aposta clara i molt forta, però que ho fem amb moltíssima il·lusió. Home, no deu haver estat fàcil tampoc portar aquests dos grups tan bons. Fàcil no ha sigut, el que passa que, bueno, amb diners i amb esforç i amb la col·laboració de tanta gent que participa a la festa dels anys 60, ha sigut possible, i per tant jo el primer que tinc que agrair és la gent, que la participació d'aquest dia tan inolvidable per part de tothom. I per què exactament us fa tanta il·lusió portar aquests grups? Bé, de fet és una aposta d'en Joan. En Joan és l'ànima d'aquesta festa, la festa dels anys 60. Ell la va començar, ja portem una colla d'anys portant artistes de primera línia que són dels anys 60, i aquests dos són els dos, diguem-ne, els més comercials que hi van haver-hi en aquella època. Són de finals dels 70, finals dels 60, començaments dels 70, i les cançons que canten aquest parell de grups són les que encara es toquen a tots els guàtiques. Tothom recorda sí, l'Eva Maria, tothom recorda el Rayo de Sol. Tenir-lo junt era una aposta que semblava impossible que poguessin està sobre un escenari, i en Joan, que li agrada apostar fort, diu, provaré. I ell ho ha negociat i ho ha portat a terme. La veritat és que ens uneix una bona amistat amb aquests dos grups a nivell personal, i amb ell també, perquè no és la primera vegada que ven a Sant Feliu, però junts penso que poques vegades s'han vist els dos grups, les dues formacions, conjuntament tocant, i a més, aquest any que Fórmula Quinta celebra el 50è aniversari, ah, sí? Que porta un espectacle brutal. Una cosa que pensem que serà la primera vegada que es veurà aquí a Catalunya, aquest mes de juliol que arribaran, perquè l'estan rodant ja per... l'han estat rodant per la banda de Sud-amèrica, que n'estan fent molts concerts. Allà són uns ídols. Aquesta gent encara es mantenen amb tota la música que toquen, i aquí a Espanya tornen cap aquí a fer els concerts aquest estiu, i a l'estiu el primer que es farà aquí, tenim entès que serà el nostre, que serà el de Sant Feliu. Veurem a Sant Feliu de Pallerols el primer concert dels 50 anys de Fórmula Quinta. En principi, per lo que sapiguem, sí. Carai, quin honor, no? Sí, esperem que sí. Sí, sí. És una aposta d'en Joan, de fet, sí, és sí. Ell és un romàntic, li encanta. Li encanta això, ens va trobar nosaltres els fans quan teníem l'associació, el que ha estat tots aquests anys que hem treballat amb ell, i hem col·laborat molt conjuntament per l'amistat que nosaltres ens uneix amb els grups, i ell, amb l'il·lusió que hi posa, ha fet que Sant Feliu de Pallerols, la festa dels anys 60, sigui un referent important a l'estiu, perquè és el primer cap de setmana de juliol és com es munta aquesta festa, i és el gran guateque de l'estiu, li hem dit. I s'ha muntat un referent, evidentment, per tots els que hem portat. Abans ho organitzàveu amb fans, però ara ho organitzeu a títol personal? Bé, fans, poc o molt com a entitat, ha desaparegut, però sí que els amics continuem tots, i serem tots a Sant Feliu, i podrem ajudar amb en Joan, perquè és la música que ens agrada. I, evidentment, hem de seguir, perquè amb aquests grups, poder-los tenir aquí a casa, només s'ha pogut fer amb temps, amb molt esforç i molta feina, que fan tota la gent de Sant Feliu, amb en Joan al capdavant, ha fet que tinguéssim un cop a l'estiu, un cop una festa a l'estiu, l'estiu quan comença, que a més és el lloc que és immemorable i és entranyable, perquè s'està a la fresca, pot sopar allà, i llavors surt el grup que vols tenir. Pensa que a Sant Feliu hem portat a la Janet, hem portat amb en Miqui, amb Miquel Ostonis, una altra persona que és entranyable, que és el Llorenç Santamaria, una altra posta d'en Joan, que això ha fet que ens unís una bona amistat en tots aquests grups. Sirex, hem portat els Mustang que tenim allà, i llavors l'any passat ja va ser l'aposta brutal que vam portar en Jorge Dan, que allò ja va ser el cúmul de l'estiu. Sí que en dia que se'n diuen cançons, molts en diuen cançons petxengueres, però qui més qui menys, tothom els ha ballat aquelles cançons. I l'altra aposta brutal va ser Fórmula Quinta, no, el Boni M,
que els vam portar, veníem aquí, que semblava impossible, i els vam arribar a portar. Però tot això, l'esforç que entre tots i la il·lusió d'en Joan fa que això tiri endavant i que no, puguem... Sí, es nota molt que li poseu una il·lusió brutal. Com va néixer aquesta iniciativa de muntar la Festa dels 60? Bé, va néixer de dues maneres. La primera és trobar aquest grup de gent que d'alguna manera i es va predisposar a ajudar, de la gent de tota la comissió de fans de Sant Feliu i de la comarca de la Garrotxa, en el que trobant amb en Jordi al capdavant, que van, jo vaig dir, volem fer això, podem comptar amb vosaltres. Per què comptar amb vosaltres? Per tenir més garantit que hi participaria molta gent de la comarca, per fer-ho més bé i també per estar una mica aconsellat. Però jo també vull dir que la pura ànima del sentiment d'aquesta festa dels anys 60 té un record molt emocional per part meva, de que jo recordava quan anava a col·legi, quan anava a estudiar, els meus companys que eren gent de benestar, i jo era de la classe baixa, de la classe molt baixa, i no m'amago de dir-ho públicament, jo veia que mentre ells anaven a veure els concerts jo m'havia d'anar a treballar els dissabtes i diumenges en aquell moment. I pensava, quin dia podries veure aquests grups que t'agraden tant i que només podia escoltar-los a la ràdio, no? Podia escoltar-los a la Ràdio Nacional d'Espanya, en aquell moment no teníem ni emissores en català, estic parlant d'anys, I jo tenia una il·lusió de poder veure algun concert. I llavors la que vaig tenir la possibilitat de liderar el que era l'Ajuntament de Sant Feliu, de conèixer gent com el grup de fans i de crear una comissió important a Sant Feliu de Vés, vaig dir, doncs ara allò que de petit no vas poder fer, ho disfrutaràs de jove, de gran. I a mi la sorpresa i el meu agraïment és que s'hi ha implicat moltíssima gent. Jo estic convençut que aquest any hi participarà molta gent jove, perquè la gent jove, amb els Diablos i la Fórmula Quinta, no, els encanta, ens sentim refugits, els encanta, espai, els encanta. Sí. Tu veus versions, grups de versions que estan tocant, vas als embalats, jo que sóc una persona que m'agrada i no m'amago, també m'agrada de participar a les festes, veus aquests grups de versions que canten cançons aquests grups. I a més, quan ells els veuen en directe i que són els reals, és una il·lusió compartida. Jo crec que hem aconseguit, gràcies a tots, hem aconseguit un referent a la comarca de la Garrotxa. Jo crec que sí, que l'hem trobat. L'hem aconseguit, i fins i tot a les comarques gironines, perquè hi ve molta gent de molts llocs, i fins i tot d'Osona. En aquest moment, tinc que dir que la participació de la gent d'Osona és brutal, i que hi ha fins i tot algun ajuntament que es proposa tirar endavant festes dels anys 60, com és a la Sant Feliu. Per tant, molt i molt satisfet i molt agraït. Es nota que li poseu moltíssima il·lusió i que ho tirareu endavant seguríssim. Per acabar, com podem fer per trobar entrades per venir al concert? Com ho fem? Bé, les entrades a partir d'allà es posen a venda totes les oficines de correus, és una manera que tothom hi pot accedir, perquè precisament quan hi havia gent de fora van fer aquest conveni amb correus per poder-ho treballar. També a la comarca de la Garrotxa hi ha molta gent que participava en grups de fans i que té botigues, sobretot Olot, vull dir que té botigues... Es pot anar a comprar, i no? Es podran anar a comprar, i el propi ajuntament i botigues. Quin dia de juliol era? El dia 7 de juliol. I doncs... no ens ho podem perdre, perquè pensa que Fórmula Quinta porta 50 anys i sembla que era ahir que van començar a tocar. És que no ens ho perdrem. L'única diferència que hi ha, que el cantant abans es pentinava i ara es pentina enrere. Però l'única cosa que hi ha per la simpatia i l'il·lusió hi és, i Diablos encara més. O sigui, l'autèntica música comercial d'estiu, o la música d'estiu, els temes d'estiu, els tindrem a Sant Feliu, segur. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos vingut a explicar això, i ens veiem amb tots els garrotxins, garrotxines i gent de Catalunya i de tot arreu que vulgui venir a veure la música del 60, 7 de juliol, Sant Feliu de Pallerols. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies, ens veiem allà, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.